Taronges perquè a la primera escena de Les mans, la Paula estava bevent un suc de taronja i arriba l'Isaac, que sóc jo, que sóc la seva parella, i tinc molts dubtes, estic molt nerviós i tot es complica. Ei, aquest estiu, durant el Festival Grec, veniu a la Villarroel a veure Les mans.